El que recordo especialment amb molta il·lusió de totes les meves actuacions al Teatre del Liceu és especialment aquella nit del 9 de novembre del 92, que vaig poder fer el meu debut a aquesta casa, i des d'aleshores he tingut el recolzament de tot el públic, que m'ha vist créixer com a artista, i per mi cada vegada que torno a aquest teatre és veritablement festa major. Festa major per tot el que envolta, no només aquest públic que et dona el suport cada vespre, sinó festa major perquè suposa retrobar-te amb un equip humà i artístic de gran nivell, no? D'un dels millors de tot el món, no? El que un artista sent quan arriba a aquest teatre és només hospitalitat, carinyo, sinceritat. O sigui, són parts que el públic no veu, el públic vol veure, i és normal, un espectacle fet, definit i complet. Però han de saber que al darrere d'un espectacle no només estem els cantants, l'orquestra, el cor i en si la producció que estan veient. N'hi ha un equip que és l'ànima, el que diem nosaltres els artistes, l'ànima del teatre.